Em dic Ferran, tinc 28 anys i vaig estar exactament 10 dies a Macedònia. El canvi a Macedònia era bàsicament un intercanvi entre joves de diferents nacionalitats dins de la Unió Europea. Hi havia gent de Croàcia, hi havia gent de Macedònia, gent de Bulgària, d'Estònia, Letònia, lituans, grecs. Érem 10 països diferents i ens vam estar 10 dies fent xerrades, fent activitats conjuntes. El dia a dia era bastant similar cada dia, no? Estava molt ben programat. Els dematins fèiem dinàmiques de grup, abans de dinar sempre fèiem algun exercici o alguna activitat relacionada amb lleis o ajudes o beques sobre la Unió Europea, no? Per donar a conèixer una mica quins són els avantatges que el jovent podem trobar dins la Unió Europea. I al vespre cada dia fèiem un sopar cultural que consistia en que cada país que venia presentava el seu país a través de la seva gastronomia, amb un vídeo, creant alguna activitat per donar-ho a conèixer, depenia de cada grup. Vaig decidir marxar perquè era una oportunitat per poder practicar bàsicament l'anglès. Bàsicament l'anglès, no... Em dona l'oportunitat d'estar 10 dies, 24 hores amb anglès i poder millorar i aprendre. I això és l'objectiu principal per què vaig marxar-hi i realment vaig tornar molt satisfet perquè realment el practiques. Ho vaig trobar una mica per casualitat. Tinc un conegut que es veu que col·labora amb una entitat que es dedica a gestionar aquests projectes i m'ho va com presentar una mica i a partir d'aquí vaig enviar el meu currículum allà a aquesta entitat d'aquí Vic. Vaig entrar en el concurs, em van agafant a mi i poca cosa més, perquè tot el tema de gestionar papers i entrades i viatges t'ho fa tot l'entitat. El bo d'aquests exchange és que tens allotjament pagat, tens pensió completa pagada, et paguen el 70% dels desplaçaments, tu només has de pagar el 30% restant. I la veritat és que et ve tot molt donat, perquè no t'has de preocupar de res, tot està muntat, tot està lligat, tot té els seus horaris, tu simplement t'has de dedicar a seguir el que et diuen que has de fer i disfrutar-ho. El que sí que és cert és que dins de tots els grups i tots els nacionals que érem allà, els catalans eren els que anaven més fluixos d'anglès. I això un cop ets allà et fa plantejar moltes coses. No, en principi no m'he fet cap expectativa, no sabia com seria, era la meva primera vegada, fins que no vaig ser allà no vaig saber ben bé de què anava el projecte. I jo el que hagués fet poder és allargar-ho una mica més, perquè en 10 dies et quedes bastant curt, entre que coneixes tota la gent, clar, érem més de 50 persones, entre que els comences a conèixer a tots, comences a fer una mica, a crear alguns vincles, a passar-te una mica bé, a tenir confiança, i han passat 10 dies, i ja te'n vas. Llavors, jo el que sí que faria és allargar-ho una mica més, i el que sí que vaig trobar a faltar una mica poder és poder poder veure una mica més el país. En general, jo crec que va estar molt ben lligat i jo vaig marxar sense cap mena de queixa. Si hagués d'aconsellar algú, el primer de tot que li diria és que primer agafi un llibre d'anglès i se'l repassi, perquè si no arribes allà i sembles un indi. I segon, que ho disfruti. Qui vagi que ho disfruti perquè val la pena.